La veritat és que estan així en ben modo el nostre poble veí de l'Alcúdia presentant la candidatura de l'agrupació d'Esquerres de Benimodo i de Pau Armengol és un honor. I és perquè Compromís per l'Alcúdia i l'agrupació d'Esquerres de Benimodo són col·lectius germans que compartim la mateixa manera de fer política, o millor dit, compartim altra forma de fer política. Les dues organitzacions són autònomes, les decisions les prenen els nostres propis col·lectius sense interferències externes i són col·lectius com els nostres que es definim pues, d'esquerres, ecologistes i valencianistes. Ni a Benimodo ni a Alcúdia s'aïllem dels problemes de fora, de la comarca, del país, de l'estat o també d'Europa i del món. Al contrari, els nostres col·lectius ens interessen molt i són molt sensibles a la problemàtica d'altres àmbits. Companys i companyes són un col·lectiu de persones lluitadores i constants que, malgrat els entrebancs i les dificultats, han perseverat en els seus objectius i per els seus principis. No han tirat la tovalla, com a alguns els haguera agradat, les critiquem al Partit Socialista de l'Alcúdia per falta de transparència, perquè no hi ha participació, per actuar en prepotència, però han deixat un espai a l'oposició d'esquerres i moltes de les mocions que hem presentat han sigut aprovades. No ha passat així i el que ens ha contat els companys de Benimodo, pues la veritat és que no han volgut deixar cap espai a aquesta esquerra que així representa l'agrupació d'esquerres de Benimodo. La gent de l'agrupació d'esquerres de Benimodo ha sigut maltratada a Benimodo, començant per impedir-los tindre el seu propi nom en el grup municipal, inventant-se una llei que dia que n'hi hauria que tindre dos regidors per a poder tindre el grup municipal propi i condenar-los al grup mixt. No sé si això m'hauria que dir és que aquesta arrogància, aquesta prepotència no és normal, no hauria de ser normal, no hi ser bloqueig sempre de les iniciatives que s'han presentat. A Benimodo heu de sentir-se molt orgullosos i tindre la sort de comptar amb la Pau, ferma com una roca, amb Pepa, amb Manolo, amb Xavi i amb tota l'equip de l'agrupació d'esquerres. Per això, perquè no estem en política i ells no estan en política per interessos personals ni econòmics, perquè defensen la pluralitat, la participació, la transparència, perquè lluiten contra l'especulació urbanística i la corrupció i el clientelisme, també des de l'Alcúdia, us demanem el vot per a l'agrupació d'esquerres de Benimodo. Moltes gràcies. Primerament dir-vos que no anem a fer un acte de la manera tradicional en què només parla la gent de la llista, sinó que anem a exposar tota una sèrie de qüestions i si en algun moment voleu preguntar alguna cosa, no ho dubteu, asseu el braç, parem i el que faci falta. En primer lloc, Pau Armengol Machí, que si algú no ho sap, sóc jo. En segon lloc, Pepa Ojeda Tortosa. En el número 3, Manolo Bertí Puig. En el 4, Javi Machí Ortiz. En el 5, Evarist Roig-Osca, conegut tradicionalment com Ted. En el 6, mos queda una personeta per ahí, que tots se pregunten qui és. És el negre que no va a la llista, però ens proporciona molta alegria. Com podeu comprovar, és la millor llista que se presenta en Benimodo a les eleccions municipals del 22 de març del 2000. Anem a contar algunes coses que hem fet durant els 4 anys. I començarem pel carrer Bertí. Hi ha una sèrie de persones que no estaven d'acord amb que s'ampliara el carrer per ser el carrer més antic del poble, ens van reunir l'alcalde i mostrarem la nostra disconformitat. Després d'aquesta reunió hem sabut per terceres persones que l'alcalde ens va batejar com quatre ecologistes de merda. Van passar les eleccions del 2007 i desgraciadament el PSOE va obtindre majoria absoluta. L'alcalde comença a aplicar la màxima, el poble és meu i així jo faig el que jo dic, ni alineació ni excavació. I encara que a vegades sols disposa d'una única regidora, considera que l'alcalde podrà fer el que li vingui en gana però sempre dins de la legalitat. Es va denunciar a la Fiscalia i el jutjat va parar les obres. En compte de resumir valentament la seva decisió, va estendre la culpabilitat a la Junta de Govern. I una de les conseqüències d'això és que els regidors de l'anterior legislatura que estaven en la Junta de Govern acabaren imputats igual que ell. En l'actualitat, el procediment del carrer Bertí continua en fase d'instrucció. I el Casino República és un altre exemple de la màxima de l'alcalde: assistir jo, assimilar jo i el fa el que jo dic. Van començar les obres sense tindre l'autorització de conselleria i això també ho vam denunciar. Se va convidar a Codema Rehabilitaciones, a Moya Procons i a OTP Construcciones. I finalment les obres s'adjudicaren a Codema. En un ple es va preguntar a l'alcalde per què havia optat per aquesta empresa i la resposta fou que era una empresa que es dedicava a la restauració amb molta experiència i molta solera. I
quina pancarta d'empresa de la construcció més apanyar, en totes les dades, a la seu social, el telèfon per si voleu contactar en ella per a que vos facin alguna reparació, el preu de licitació, és a dir, una meravella. Descobrir en aquesta empresa que l'alcalde es vanagloriava que tenia tanta experiència s'havia constituït només uns mesos abans. Ja les trobava a la planta, a mi en aquests casos la curiositat em pot. I vas demanar a un amic de l'alcalde que anara a veure la seu social d'Artodena i que mos trobarem. En un pis abandonat. Així la pregunta és, com l'alcalde o l'equip de govern arriben a contractar en aquesta xifra? Finalment, aquesta empresa deixa les obres i es va fer càrrec Moya, que com ja sabeu tots els que esteu així de Benimodo, és l'empresa que fa totes les obres al poble. I a canvi, ajuda a penjar les pancartes del PSOE. A més que em fa gràcia, perquè aquesta gent parla dels tractes de camps i ells estan fent el mateix. Jo te dono feina i tu em fas favors, o jo te fas favors i tu me dones per el pai. Vas preguntar per què una sèrie d'empreses s'havien queixat de que la redacció dels projectes per aportar endavant el PAI ho haguera fet l'arquitecte municipal. Segons ell, el procés de que seria fue legal i correcto, com lo confirman, entre altres extremos, el que participaran en la licitació un total de 12 empreses i després va desaparèixer que han manifestat su conformitat. Pues menos mal que el procés fue legal i correcto, perquè d'aquestes 12 empreses algunes posaren un recurs de reposició i una arribant ara al jutjat i va guanyar el pleit, que dia que era incompatible que l'arquitecte municipal fer el projecte del PAI i ell mateix a ser supervisor i diguera que estava bé. Això, era com, això és com si jo fera un examen en la facultat i després jo me'l corregís i no només que l'aprovi, sinó que trac una nota estupenda, doncs el mateix. S'han tirat molts diners al FEM, perquè ells no podien haver fet res sense saber com anava a acabar tot este episodi. Vaig anar a escorcollar a l'Ajuntament, ens trobàrem en la sentència que li donava la raó a l'empresa, que es queixava que l'arquitecte municipal havia fet els projectes, i l'Ajuntament això ho havia estat ocultant a tot el poble. I si nosaltres no ho traguem, a saber què haguera passat. L'alcalde continua dient que el país està paralitzat a causa de la crisi econòmica. Això se diria pel carrer mentira cochina. El país està anul·lat per sentència judicial i no té volta de fulla. Així tenim una sèrie de factures de publicitat que l'Ajuntament va posar en alguns periòdics de gran tirada en què anunciava Benimodo un pueblo con visión de futuro. Així l'alcalde ja estava venent el país. Vegeu esta primera factura que puja quasi 2.000 euros, esta altra que puja quasi 1.500 euros i vos puc assegurar que no són les úniques. Així una factura del senyor alcalde que supera els 600 euros i que per suposat paga l'Ajuntament. És que les filles de l'alcalde han cobrat les ajudes al transport universitari que ofereix l'Ajuntament de Benimodo. Una cosa, però, bueno, ahir vegeu que se suposa que viuen en l'Avinguda Germania 52 i tots sabem que les filles de l'alcalde només venen al poble a votar cada 4 anys. La conseqüència de traure tant de suc de registres d'entrada i eixida en juny del 2009 mos prohibixen fer fotocòpies de la documentació de la jutjat. I la citació del jutjat ja la va veure en els registres. Després, a posteriori, han anat els regidors de l'anterior legislatura i les citacions judicials ja no apareixen en els registres. Nosaltres hem vist documents del jutjat adreçats a l'Ajuntament que quan jo he anat a consultar els registres d'entrar i els documents no estan. Perquè ens proporcionen la documentació als regidors de l'Ajuntament en valencià, vos he de dir que això el PSOE va votar en contra i ho va argumentar dient que com el secretari era castellano parlant, no anaven a fer ni lleig a l'home. Aleshores, moltes coses que són injustes les hem de deixar passar. Home, no les deixem passar, repliquem, fatalitzem i diem tot el possible, però després anar al jutjat ens resulta impossible. Estem molt orgullosos des d'Aiden. És el fet d'haver aconseguit l'aplicació de la bonificació per a rebuts domicilis de la contribució urbana. Això era una cosa que estava aprovada pel ple des de fa temps, però ells ens havien donat compte de que no ho estaven aplicant. Nosaltres en una comissió de comptes els ho farem saber i a partir d'aleshores ho aplicarem. I després d'aquestes xicotetes pincellades de coses que hem fet durant els 4 anys i vos dic que és molt resumit, ara Pep es parlarà un poc de la situació econòmica de l'Ajuntament i ens dic que ara Reus se queda curva o alguna cosa. Bona nit a tots.